Al menjador de l'escola gaudim, aprenem i molt grans es fem. Jo dine al menjador de la meua bonica escola i vos puc assegurar que això mola. Tenim un temps per jugar, per menjar, relacionar-se i poder descansar. Menjar saludable és el principal objectiu, gaudir dels aliments que ens fan tant de bé. Car i peix, arròs, llegums i pasta, verdures i fruites i també dolcet. La dieta mediterrània amb el que ens aporta el temps. Tenim una cuinera alegre i feliç, a la que li encanta cuinar i es nota que gaudeix del seu treball. Gràcies pels teus plans, plens d'amor, color i bon sabor. Eres un artista, l'artista del menjador. I un grup de monitores i monitors ens acompanya i ens ajuda per a que el moment del menjar siga un plaer que ens cuida. A la taula tots i totes plegats, amb les nostres eines per a menjar, plats, gots i coberts i també tovallons de paper. La carn és molt important, ens aporta vitamines i minerals, necessària per al nostre cos, per als ossos, els muscles i també per al cap. El peix com és tendre es rossega molt bé, les seues proteïnes ajuden el nostre cervell. Els ous de les gallines poden estar fregits, passats per aigua, en truita o bullits. Les verdures tenen aigua, fibra i molts colors, el roig, el groc, el verd i el taronja, que ens agraden mogolló. Les fruites senceres o en suc, els lactis en iogurt batut o gelat, un plaer per al paladar. També és important beure i l'aigua és la millor opció, aigua clara, fresca i neta que ens hidrata un muntó. Recorda, jo dine al menjador de la meua bonica escola i vos puc assegurar que això mola!